Aquest capítol estem d'enhorabona, i els que no en fem 25, ni 50, no, fem 75 capítols. Són com les noces de diamant, amb els nostres seguidors. Des del primer capítol del 24 d'abril del 2019 fins avui, hem corregut un llarg canvi amb viatgeres de gairebé tot el món. N'hi ha que s'han quedat i n'hi ha que ja han marxat, però el que realment importa és que tots i totes en guardem un magnífic rècord. Si entreu al nostre web meteo715.cat podreu veure com hem anat creixent, evolucionant i millorant. Per tant, és ben veritat que ens mereixem un diamant enorme perquè la seva brillantor ens segueixi, acompanyant i il·luminant setmana rere setmana. Feliços 75 a tothom i gràcies per ser al nostre costat. Aquesta setmana tindrem sol i núvol, sol i pluja. Avui, dilluns, segurament plora. Dimarts, dimecres, dijous i el cap de setmana farà sol i núvol. Divendres sortirà el sol. La màxima temperatura la tindrem des de dijous i diumenge amb 18 graus. La mínima la tindrem avui i demà amb 5 graus. Aquesta setmana tindrem molt fred i molta calor. El Dia Internacional del Gat té diferents dates, el 20 de febrer i el 8 d'agost i el 29 d'octubre és l'únic animal que té 3 dies dedicats a ell, però és que són tan monos. Se celebra el 20 de febrer perquè va ser el dia que va morir en Sox, el gat d'un expresident dels Estats Units que es deia Clinton. Per altra part, se celebra el dia 8 d'agost perquè és el dia que més gats neixen al món. Aquesta data la va proposar el Fons Internacional del Benestar Animal. Per últim, tenim el 29 d'octubre que als Estats Units celebren el Dia del Gat a petició de la Colleen Paisha, una activista que va crear aquest dia per conscienciar la gent que no abandoni els gatets. A mi m'agraden tant els gats que la primera paraula que vaig aprendre a dir en català va ser precisament aquesta, gat. La Maslenitsa és una festa que se celebra quan comença la primavera però diu adeu a l'hivern. El seu origen és pagà i era una manera de donar força a la primavera perquè acabés amb l'hivern, que a Rússia és especialment dur. El dia de la Maslenitsa, algunes persones posen uns ninons que semblava espantaocells a casa i uns dies després és costum cremar-los. Per altra part, mengem blinis, que són una espècie de creps que es mengen amb scoixonca, que és com la llet condensada o el dolç de llet, amb melmelada de maduixa, de préssec. També poden ser salats amb carn o mantega, amb sal per exemple. Com
com que no es troben als mercats, els fan les àvies o les mares o la meva germana, tal i com va ensenyar-nos en el capítol 4 de la tercera temporada del Meteo. Si esteu segurs que us agraden, ja veureu! En aquest suplement explicarem com detectar un ictus. Però què és un ictus? Un coàgul que es produeix al cor que viatja per les artèries fins al cervell. Allà bloqueja l'oxigen i es provoca un infart cerebral. Simptomes de l'ictus: debilitat a una meitat del cos, la dreta o l'esquerda, dificultat per parlar, dificultat per veure bé d'un ull, mal de cap intens, pèrdua de l'equilibri i la coordinació. Què podem fer? Proposar a la persona que passi els 3 punts de la escala de Cincinnati. 1. Demanar-li que s'ormigi. 2. Demanar-li que pugi els 2 braços. 3. Demanar-li que parli. Si no pot fer-ho, avisa immediatament un metge per estar patint un ictus.